Dúplex de dues habitacions i moblat. És un dels 270 pisos que un cop rehabilitats es destinaran a incrementar el parc públic de lloguer assequible. Bona part d'aquestes finques s'han adquirit al districte de Ciutat Vella, com aquesta a l'illa del carrer d'en Robador i Sant Ramon, una operació que respon a un doble objectiu: d'una banda, proveir el barri de lloguer assequible i de l'altra, dignificar un espai que fins al moment estava força degradat. Canviar la situació dels carrers i de la ciutat, que és el que pretenem. Això és una acció que transformarà aquests carrers, transformarà aquesta part de la ciutat. Tot això que fem a Ciutat Vella retornaran a la ciutat en el seu conjunt. No estem fent pisos per reallotjar gent de l'entorn, sinó que al contrari, estem fent pisos amb lloguer assequible perquè gent de la resta de la ciutat puguin venir a viure a Ciutat Vella. I per contribuir a dinamitzar més el barri, també s'han adequat 11 locals comercials que es llogaran a un preu simbòlic de 100 euros durant un màxim d'un any. Es destinaran a emprenedors formats a Barcelona Activa perquè d'aquesta manera puguin arrencar el negoci i després instal·lar-se de forma permanent en un local de l'entorn. La compra d'aquestes finques té un cost de 27 milions, una part fruit de l'operació BAMSA de reconversió dels aparcaments de la ciutat.